Les imatges del dia d'avui cap a Mo, un dels punts on hem tingut plogudes intenses. De fet, aquestes precipitacions han afectat principalment aquest punt de Menorca, 11 litres per metre quadrat, però als voltants de Mo, segurament a qualque banda allà on no tenim estació, els acumulats han estat més destacables. A Mallorca també ha plogut i bastant. Molt al vespre, però han estat unes plogudes bastant selectives, bastant disperses. Han estat intenses, també, perquè en el cas de Campos, per exemple, s'han arribat a recollir 37 litres per metre quadrat en no molta estona, i pensam que aquestes properes hores es poden tornar a reproduir aquestes ruixades i probablement afectant a més punts de les nostres illes. Repassant precisament alguns dels registres més destacats d'avui, 37 litres a Campos també, 22 litres a Sorta, a Salqueria Blanca també en teníem 13, cap a Mo, com vos comentava, 11 litres per metre quadrat, i diferents observatoris entre 8 i 10, principalment cap al migjorn i al llevant de Mallorca. Com vos he comentat, no quedarà aquí això la cosa, i pensam que durant bona part del que queda de setmana continuarem tenint ruixades, principalment a primeres hores del capvespre, aquí i allà, però que aniran sumant litres i que poden ser intenses, aquestes precipitacions. Repassam algunes de les fotografies del dia d'avui, perquè en moltes bandes allò que veiem quan miràvem el cel era sol. Teníem un ambient relativament tranquil, però tenien ganes de créixer avui les ennigulades, i a mesura que avançava la jornada les anàvem notant més. Mirau, des del Cudi, precisament aquest nucli que teníem cap a Pollença. Hem arribat a tenir algunes ruixades també bastant dignes durant el capvespre d'avui. Hi ha unes ennigulades que es veien d'aquesta manera des de diferents observatoris de les nostres illes. Mirau precisament aquesta cortina de precipitació que veiem molt ben definida d'aquest ruixat que han tingut cap al nord de Mallorca, i els efectes d'aquestes plogudes en els llombards també eren ben evidents en aquest punt del migjorn de Mallorca. I acabarem el repàs amb un parell de fotografies del capvespre d'avui, ja amb el cel una mica més destapat, per exemple, des de Campos. Unes ennigulades que no es veien gaire en el satèl·lit Meteosat, perquè, com vos he comentat, eren nígols que no eren molt extensos, sinó que afectaven de manera molt local i molt dispersa. Per tant, sense grans ennigulades al nostre entorn, i pensam que demà tornarà a ser així. Tornarem a tenir una norma general en què no tindrem grans ennigulades, però de manera local creixeran i ens deixaran algunes tempestes, també. Viatjam cap a Mèxic, un punt allà on també n'han tingut i d'intenses de plogudes. De fet, durant dos dies ha estat plovent amb bastanta intensitat, i això ha provocat la inundació de la localitat de Tula, l'estat d'Hidalgo. De fet, s'ha desbordat el riu que passa per aquest indret, el riu Tula, i ha fet que els carrers quedessin totalment anegats. De fet, mos comentaven que a l'altura del carrer l'aigua arribava a assolir els 2 metres d'altura. També és un indret que està situat a una vall, i això afavoreix que en episodis de plogudes intenses i de l'aigua pugui arribar a assolir aquestes imatges que veus d'espectacularitat. També en aquest sentit hem hagut de lamentar 17 morts i més de 10.000 evacuats. Esperem que a poc vagin tornant a la normalitat la situació. Anem a Can Nostre, veiem l'isobàric per aquestes properes jornades, i és que tenim aquesta situació en què demà aquesta baixa pressió encara continuarà donant joc en aquesta inestabilitat, aquesta miqueta d'aire fred que també esperàvem a les capes altes. Tot això farà que siguin possibles els desenvolupaments de nigulades. I també destacam que les temperatures seran una mica més baixes, tant demà com també dissabte. Diumenge pareix que voldrien repuntar una mica. I també atenció a aquesta massa d'aire freda que a poc pareix que s'ha d'anar atracant a la península Ibèrica, i que per aventura la setmana que ve, a principis, sí que voldria ser el causant d'un nou episodi d'inestabilitat que, si es va confirmant, podria ser destacable, però això ja n'anirem parlant. De moment quedam amb allò que ens espera demà, perquè, tot i així, demà també hi pot ploure. Hi pot ploure en el cas de Menorca. Ruixadetes locals, no serien ruixades que afectessin a moltes bandes, però es poden tornar a donar. En aquest cas, també, aquesta propera matinada, poden tenir qualque tempesta. Les temperatures seran una mica més baixes, per mort d'aquest vent de tramuntana, que també, atenció, bufarà moderat en aquest indret, i, per tant, principalment cap al nord de l'illa, tindrem certa alteració marítima en àrees de maror, puntualment qualque àrea de forta maror. En el cas de Mallorca també esperàvem un ambient molt canviant, amb molta variabilitat, veurem estones de sol, com ja ha passat avui, però principalment a primeres hores del capvespre ens han de créixer aquests nígols, i veiem més probable que això passi amb més energia a la meitat sud de Mallorca. En aquest indret poden tornar a repetir aquestes plogudes localment intenses i també acompanyades de tempesta.
Les temperatures també seran més baixes. En aquesta indret ja anirem a poc deixant enrere aquesta calorada que han tingut aquests darrers dies. Ja les màximes quedaran més contingudes al voltant dels 30-33, sent cap al nord de l'illa una mica més baixes. I a Eivissa i a Formentera també hi esperam aquesta miqueta d'inestabilitat. Principalment a Eivissa, veiem probable que també es pugui desenvolupar qualque nígol de tempesta i tinguem algunes precipitacions acompanyades, precisament de tempesta, i que puguin ser localment intenses, principalment sempre des del migdia fins a mitjan capvespre. Durant aquestes hores és més probable que es puguin donar aquestes plogudes. El vent en aquest cas bufarà més fluix i les temperatures no variaran gaire. Quedarem amb valors semblants als d'avui, amb màximes al voltant dels 31 a 32. Pel que fa a la previsió de dissabte, continuem amb un ambient variable, però pareix que cap a l'interior de Mallorca es poden tornar a donar aquestes ruixadetes de manera local i dispersa. A dia d'avui pareix que dissabte, sense tanta energia, per tant, que pareix que serien unes plogudes una mica més restringides cap a l'interior de Mallorca, no afectarien a tantes bandes, però igualment poden tenir aquest creixement de nígols que ens compliquin una miqueta el temps, sempre a primeres hores del capvespre. Tot i així, també veurem moltes estones de sol amb unes temperatures que o bé no canviarien o acabarien de davallar qualque grau més. Per tant, dissabte ja tindríem un ambient bastant bo de dur, sobretot si ho comparam amb els 36 graus de màxima que varen tenir durant la jornada d'ahir. I pel que fa a l'avanç de previsió, no fa net. Diumenge encara ambient molt variable. Podem tornar a repetir una situació en què cresquin nigulades, podem tornar a repetir algunes ruixades locals i disperses, sempre, ja vos dic, sense fenòmens generalitzats, però un dia més de risc que es puguin tornar a donar aquestes precipitacions. I la setmana que ve encara tenim molta incertesa quant als models, però pareix que dimarts seria el dia en què, si es van confirmant aquests pronòstics, tornaríem a entrar dins un altre episodi d'inestabilitat. I a dia d'avui pareix que les plogudes podrien ser generoses i també una miqueta més generals. Però vaja, això ja ho anirem confirmant de properes informacions. De moment, mos quedam amb aquest curt termini marcat per aquesta situació de molta variabilitat, més o manco com ja ha passat avui. Aquests propers dies continuarem veient bastant el sol, però també continuarem veient créixer en nigulades que ens deixin algunes ruixadetes que no afectaran per tot, però que poden ser intenses i ens poden deixar bons acumulats en aquestes bandes, allà on afectin amb una miqueta més d'intensitat. Pel que fa a les temperatures, ja us he dit que també deixam enrere la calorada, baixaran una mica aquests dies. Nosaltres de moment ho deixam aquí, ja sabeu, demà més, tornem amb més informació del temps. Molt bona nit.